Para mim, que eu conheço aquelas dobras. Duas, sem, todas. E como? Les dades que coneixen. Pel nom, d'haver-te lligat, d'haver-te casat, d'haver-te divorciat. Voler conèixer les dones entenc que és clarament una eternitat. Perquè una dona és una planta que no vol aigua, que no vol poca, jo sé, una vegada, cal observar-la atentament, no hi ha normal mesura, ni possibilitat de relaxar-se, perquè una dona és sempre ser. Només en canvi només va ser com un som tots i tots. Una mesura per aquest efecte que descompte sistemàticament la higiene personal i també és i naturalment el consum de fotografia, això, si no utilitzar vicis més particulars, com ara la definició de drogues plàstiques o homeopàtiques, o el tant polèmic i freqüent de l'ús de la força de l'ús. Vicis, tots ells, ideals, amb l'única finalitat d'evidenciar l'estupidesa masculina i contribuir a impulsar la imparable revolució com a mínim que culminarà, segur, amb la conquesta d'un món millor, inequívocament millor, governant per elles, amb elles i entre elles, un nou ordre biològic del que l'home, definitivament estabilitzat i melangiós, recuperarà el seu lloc d'univers, que no és altre, que procurar i mantenir el benestar i la satisfacció de la dona i la satisfacció de l'home. Val. Ara ja m'he oblidat, o tampoc. З кількох жінок треба пізнати, щоб казати, що знаєш жінок? Бог, сотню, всіх. І як їх ти маєш пізнавати? На ім'я, у ліжку, одружуючись, розлучуючись? Бажання пізнати жінок – це безумовно і очевидно необачність. Жінка – це рослина, яка не потребує води. Тобто потребує трішечки.